Bueno, hola, altra volta, soc Víctor de Sonaos de Crevillent i seguim en esta sèrie de vídeos tutorials perquè pugueu aprendre a tocar a l'antigua. Si en l'anterior vídeo havíem vist el golpeig simple, ara anem a veure el doble, ¿vale? O compost, el doble. En el simple recordem que pegàvem golp en el primer temps de cada compàs. Compàs de 3 temps, 3x4, 1, 2, 3, 1, 2, 3. En el doble el que fem és golpejar un compàs en el primer i el segon golpegem en el primer i en el tercer. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. ¿Vale? Un poc més d'espai perquè ho pillem tot. Com apliquem això? Això passa exactament igual que en el simple. Seguim en la J, una J per La, també, La i Mi. Bueno, ara hem fet un començament en doble golpeig. Però també pot ser en un golpeig simple, és a dir, en dos raspits i un golpeig. Per això vos dia en el vídeo anterior que nosaltres anem a centrar-nos un poc en la zona del sud d'Alacant, encara que depenent de qui tocara podria fer d'una forma o d'una altra, és a dir, que no existeix un estil únic i autèntic. L'estil, diguem, antic se forma per una mescla, una unió de molts tipus personals d'interpretar la música. Vàries formes se junten i fan aquest estil. No sé si m'he explicat. Tornem a començar. I així continuaríem. Això seria el golpeig doble. I res, espero que vos hagi agradat i continuarem en aquesta sèrie de vídeos. Moltes gràcies.